entrega. Sense vostè que ja deixés si no s'ho escriuen. Lourdes, vos ha demanat que vos senteu, per favor. Hola, Carnestoltes, com estàs? Bé? Mireu, Carnestoltes, de nit se fa gegant. I ara, pa vindre a escola i ballar amb vatros, s'ha fet una miqueta més xicotet. Què vos pareix? Bé? Ballareu després de nen? Sí! Molt bé, i ara anem a donar els premis dels cartells tan xulis que vau fer de carnaval de la desfilada infantil. Començarem per infantil, d'acord? Marina Marinova Stamenkov. On està Marina? Un per aplaudiment! Marina, Oms Bermeneo. Lucer Martínez. Cantín, 4 anys. Primer premi, Vera Valls Martín. Espera, Vera, una foto. Silva Pablo Carceller. El premi Martina Tizón Martínez. Primer premi Agustina Alventosa. Tercer premi, Anaïs Felina. Són premis de participació. De primer, Rosa Espada Centelles i Alexia Karina Orga. Inés de la Iglesia y Julio Fonollosa. Tercer de primaria, Iris Altabella. Primaria, Blanca Marzán y Miriam Serrano. Quinto de primaria, Juan Pérez, Isabela Benzo. Aurela Pérez. De Pep Pinarés de la nostra escola. De tercer ha sigut Gabriel Villarreal Canció. Lucía Barbo Guerrero. Participat, vau fer molt bé i sobretot enhorabona a los que heu sigut premiats.